I a més ha sortit aquesta decisió desconsens en tots els sectors afectats i es dia que varen presentar aquest canvi de velocitat o varen fer una foto de manera conjunta amb transportistes, amb gent usuari, amb taxistes i en definitiva amb la gent que s'ofereix doncs, aquesta imposició que hi va haver durant l'anterior legislatura. Però és que aquesta, aquest canvi de velocitat de servida de cintura, anirà acompanyat també amb un pla de mobilitat genèric per silla de Mallorca, perquè tenim les carreteres insegures i, sobretot, embossades pràcticament els 365 dies de l'any. Per aquest motiu, fem un pla de mobilitat i donam importància en el pla d'accessos a Palma.